1. Madre va a venir a la boda porque es mi madre y quiero que esté. Punto. 2. Voy a ir a buscar a Caleb, que tengo muchísimas ganas de verle. 3. Me cago en la puta. ¿Quién iba a pensar que España iba a llegar a la final del Mundial? ¡Por Iniesta! Prepara't pel partit més important de la teva vida. La Gran Família Espanyola. Estrena als cinemes el 13 de setembre i preestrena per als socis.